Cordes fetes de crits, tocs de campanes a través d'Europa, segles penjats. Raïls que amarreu les nacions, no són més que 2 o 3 homes lliures de tots els lligams. Donem-nos la mà. Violenta pluja que pentina les fumeres. Cordes, cordes teixides, cables submarins, torres de Babel canviades en ponts, aranyes pontífecs, tots els enamorats que un sol lligam ha unit. Uns altres lligams més tènues, blancs raigs de llum, cordes i concòrdia. Escric tan sols per exalçar-vos, sentits, estimats, enemics del record, enemics del desig, enemics de l'enyor, enemics de les llàgrimes, enemics de tot el que amo encara.